Bon vespre, benvinguts a Escrivint la Independència. Coneixíem la setmana passada les dades del dèficit fiscal del 2010. Ens les explicava el conseller d'Economia i Coneixement, Andreu Mas-Colell, i les xifrava amb un 8,5% del nostre producte interior brut, que acaben sent 16.543 milions d'euros. Bé, estem parlant d'una quantitat elevadíssima i el mateix Mas-Colell explicava que si tinguéssim un dèficit molt més reduït, per exemple, en lloc d'un 8,5%, del 4% del producte interior brut, que és el que tenen els lands alemanys, per exemple, no hi hauria retallades i es mantindria perfecte l'estat del benestar i no ens l'estaríem carregant com ens l'estem carregant. Bé, recordem que hi ha més d'un 70% dels catalans que estaven d'acord amb aquest pacte fiscal que van a negociar Artur Mas amb Rajoy, se'ns va tancar la porta i tothom veu que ara l'única opció que queda és defensar l'estat propi. I mentre estem defensant l'estat propi ens hem de sentir, doncs, com per exemple el president d'Extremadura, el Monago, ens diu que les retallades són culpa dels independentistes, quan les retallades aquí a Catalunya les vam començar els primers i ens ho estem carregant tot, i a més ens deia l'altre dia, que ho tinc apuntat per aquí, Catalunya és insaciable i ni cumple ahora ni va complir el dèficit. Això ens ho diu Monago. Recordem que Monago, Extremadura, és una de les comunitats que és conscient, i a més ho deia també aquest dilluns, de que rep fons per ajudar a tirar endavant la comunitat, i entre d'altres, a part d'Europa, de Catalunya també. Doncs ha de dir totes aquestes coses. També la consellera andalusa de Benestar Social deia ara fa un any i escaig que mentre ella obria residències, a Catalunya ens dedicàvem a tancar asils. Per tant, ens hem de sentir a dir totes aquestes coses mentre nosaltres estem cada any pagant 16.543 milions d'euros que no tornen aquí a Catalunya. I què passa? Doncs que hi ha cada cop més ajuntaments que s'apunten a la sobirania fiscal, a pagar els impostos a l'Agència Tributària Catalana. Aquest cap de setmana es va fer un referèndum a Seva i per a una àmplia majoria va guanyar el sí a pagar aquests impostos a l'Agència Tributària Catalana. Però no és l'únic. N'hi ha molts altres ajuntaments que ja ho estan fent, per exemple, Arenys de Munt, que és on hem estat aquesta setmana. Ho veureu en un reportatge al llarg del programa molt interessant sobre la consulta del 2009 i també parlem una mica sobre la transcendència que va tenir aquella consulta o que ha tingut aquesta consulta ara en el procés que ens trobem. Doncs bé, tot això ho trobareu al programa. Parlarem també d'aquesta llei de consultes que s'està tramitant al Parlament. Intentarem esbrinar si servirà o no per preguntar-nos sobre la independència de Catalunya i com que jo no ho tinc massa clar, he convidat avui a Ferran Casas, cap de política del diari Ara, perquè ens ho expliqui. Per tant, comencem el programa. Avui a l'Escrivint la Independència parlarem del dèficit fiscal català, que el 2010 continuava superant els 16 milions d'euros. La dada d'avui ens l'explicarà l'Albert Macià, responsable del grup d'estudis del Cercle Català de Negocis. Catalunya ha portat més a Espanya que tots els fons europeus junts. Aquesta setmana hem estat a Arenys de Munt. Recordarem la consulta del 2009 i el seu impacte en el procés independentista. Ferran Casas, cap de política del diari Ara, visitarà el nostre plató i li farem el test del programa al president del Cercle Català de Negocis, Ramon Carner. Comencem, doncs, amb aquest titular. Catalunya va patir el 2010 un dèficit fiscal de 16.543 milions, l'equivalent al 8,5% del nostre producte interior brut. Estem parlant que és una xifra lleugerament superior a la del 2009, que era del 8,4%, i que cal recordar que des de 1986, portem quasi 30 anys, aquesta xifra, la mitjana d'aquesta xifra del PIB, no ha baixat mai del 8%, quan a altres territoris, per exemple, a Alemanya, els lands alemanys sempre és d'un 4%, que seria la meitat. Per tant, no estaríem parlant d'aquests 16.543 milions. Cada català paga quasi 2.300 euros cada any, que se'n van i no tornen. Bé, fem una cosa, escoltem com ho explicava Andreu Mas-Colell, el conseller d'Economia, perquè feia referència que no hi hauria retallades amb tots aquests diners, si els poguéssim disposar nosaltres, no hi hauria retallades i, a més, l'estat del benestar no correria perill. Tot l'estat del benestar. Salut, ensenyament i benestar social junts sumen això. I es podria dir que si disposéssim d'una fracció, i no hauria de ser una gran fracció, una fracció del dèficit fiscal que tenim, no hauríem de fer retallades. Doncs això és el que es va intentar solucionar amb el pacte fiscal i que ens vam trobar amb un tancament de porta a la cara per part de Mariano Rajoy. Cal dir que realment l'argument econòmic és un dels més importants a l'hora que molta gent s'hagi passat a defensar l'estat propi. Bé, d'aquí pocs minuts recuperarem un vídeo de la xarxa molt interessant que ens explica d'una manera molt il·lustrativa i molt pedagògica tot el tema aquest del dèficit fiscal. Però abans anem a recuperar també l'altre tema de la setmana, que és la llei de consultes. Hem recuperat aquest titular. El Parlament fa un pas endavant per aprovar la
llei de consultes. Amb el suport de tots els partits, menys el Partit Popular i Ciutadans, la llei de consultes passarà a discutir-se en comissió. Però atenció, perquè mentre que Convergència i Unió i Esquerra Republicana creuen que podria ser el pla B si finalment no es pot fer una consulta pactada amb l'estat espanyol, des del Partit Socialista es diu que amb aquesta llei de consultes és impossible preguntar sobre la independència. Anem a escoltar algunes de les reaccions i continuem parlant d'aquest tema. Algú de vostès que s'oposa a aquesta llei creu que consultar és imposar? Si l'Estatut d'Autonomia de Catalunya ens permet fer un bon martell, no pretenguem que aquest martell pot serrar. I sí, creiem que aquesta és una llei de consultes per poder decidir-ho tot i per poder parlar de tot. No pateixin, els tribunals espanyols no els deixaran sols, a nosaltres sí. Per què tenen tanta por a que el poble de Catalunya s'expressi? Recuperem també de dimecres passat, molt interessant, una discussió que hi va haver entre Alicia Sánchez Camacho i el president Artur Mas. La presidenta del Partit Popular Català té aquesta falera d'intentar sempre negar el dret al Parlament de Catalunya i als catalans a decidir el que vulguem. Doncs això és exactament el que va passar també dimecres passat. El que no ens mereixem és un govern que porti al Parlament una llei de consultes no referendàries per fer una consulta d'autodeterminació i de separació de Catalunya de la resta d'Espanya, que és el que vostè vol fer a través d'aquesta llei de consultes. Vostè complirà les lleis que s'aprovin en aquest Parlament? Sí. Aquest Parlament té dret a aprovar una llei de consultes? No té dret a aprovar una llei de consultes. Ara ja hem arribat al final del camí. Doncs aquest és el gran problema, senyora Sánchez Camacho, que vostès consideren que aquest Parlament és un Parlament de fireta. Doncs no només el Partit dels Socialistes a Catalunya diu que amb aquesta llei de consultes no es pot preguntar sobre la independència. També ho insinuava Josep Antoni Duran i Lleida en una entrevista a La Razón d'aquest cap de setmana que ha portat força polseguera. No tant pel tema aquest de la consulta, sinó pel titular. El titular que diu Duran Lleida, en la pràctica del proceso soberanista no hay nada. O sigui que d'alguna manera jo quan vaig llegir aquest titular dic m'ha de venir ara el Duran i Lleida a dir-me que no s'està escrivint la independència amb aquest titular. Em vaig quedar així una mica és-me perdut, però després, llegint bé l'entrevista i buscant d'on sortia aquest titular, me'n vaig adonar que realment no n'hi havia per tant. Atenció, perquè la pregunta que li feien és ¿detecta cierta parálisis del govern en relación a atacar la crisis? I una gran hiperactivitat con el proceso independentista, aquesta idea de no estan fent res per la crisi, en canvi estan dedicant tots els esforços amb el tema independentista, i el que li ve a dir Duran i Lleida és que no comparteix aquesta visió que té la periodista que li fa l'entrevista, que el govern fa el que pot amb els instruments que té pel tema de la crisi i que amb el tema soberanista diu se han hecho dos declaraciones en el Parlamento, se ha constituido la comisión, però en la pràctica no hay nada. Per tant, realment és un titular tret força fora de context i que l'hem d'agafar una mica amb pinces. I, per tant, cal recuperar també les declaracions que feia el secretari general d'Unió Democràtica, Pelegrí, que explicava que segueixen tenint els mateixos compromisos del programa electoral de Convergència, defensant l'estat propi, defensant la consulta i també l'acord de govern amb Esquerra Republicana. Nosaltres estem vivint un procés difícil. Tothom es vol aprofitar del que nosaltres fem, del que nosaltres diem, del que nosaltres postulem. I en aquest sentit hi ha un acord, insisteixo, si és que el nostre full de ruta està traçat i és públic i notori. Programa electoral de Convergència i Unió, pacte d'estabilitat amb Esquerra Republicana, i ningú s'ha mogut d'aquest fil, ningú. No només a Convergència i Unió, de tant en tant sembla que hi ha algunes discrepàncies, malgrat que després intenten de seguida arreglar-ho. També el Partit dels Socialistes de Catalunya, aquest procés independentista, els està complicant una mica la vida. Hem recuperat aquest titular. Un sector de l'executiva del Partit dels Socialistes de Catalunya demana llibertat de vot a la consulta. Estem parlant de que, per exemple, Fabián Mohedano està a favor de l'estat propi. Diu que per motius absolutament racionals, que deu tenir a veure també una mica amb el tema econòmic. I acaba dient que creu que l'estat propi català es podria federar a Espanya. Per tant, el procés cap a l'estat propi seria un pas entremig per acabar tenint l'estat federal. És una idea que potser no està tan mal vista, no? Doncs mentre des del Partit dels Socialistes a l'executiva n'hi ha que diuen que votarien a favor de l'estat propi, a l'Hospitalet ja estan fent campanya pel no. És el cas de la seva alcaldessa, la Núria Marín, que amb aquest cartell que veureu a continuació diu coses com que el Partit Socialista no està a favor de la independència no és la solució a la crisi econòmica i, a més, acaba dient també que la prioritat no és fer ara la consulta sobiranista. Per tant, realment, al final no ens acaba de quedar clar el Partit dels
dels socialistes de Catalunya cap on tirarà al final d'aquest procés. I mentre no sabem si la llei de consultes servirà per poder preguntar sobre la independència i veiem que el Partit dels Socialistes defensen el no i inclús la Núria Marín de l'Hospitalet diu que no és la consulta ara una cosa molt prioritària, des de l'Assemblea Nacional Catalana han tirat aquesta iniciativa que es diu Signa un vot per la independència. Estem parlant que a través d'una butlleta tothom podrà firmar i demanar al Parlament que dugui a terme totes les iniciatives polítiques per tal que es pugui celebrar no més tard del 31 de maig del 2014 una consulta. I en cas que això no fos possible, es demana la declaració unilateral d'independència com a molt tard l'11 de setembre del 2014. Això ho podrà fer tothom que vulgui, podrà signar aquesta butlleta. I ara sí, explicat tot això, passem ja de la consulta. Altre cop recuperem una mica el tema aquest del dèficit fiscal i ho fem amb la dada que ens la porta avui l'Albert Macià, responsable del grup d'estudis del Cercle Català de Negocis. Catalunya té prou recursos per no haver-se d'endeutar ni fer retallades i, a més, recorda que els catalans hem aportat més a Espanya des del 1986 que tots els fons europeus junts. Catalunya genera prou riquesa per no endeutar-se, donat que, per exemple, només per ficar 4 xifres, el nostre PIB en aquests moments és superior a països de la Unió Europea com pot ser Portugal o Finlàndia. La nostra economia està altament internacionalitzada, penseu que pràcticament està en un 100%, un 95% del nostre PIB és el que en diem l'obertura comercial catalana. Venem fora del nostre territori més del 54% de la nostra generació de riquesa i tenim un saldo de pagaments positiu en pràcticament el 2011 un 3,9% del nostre PIB. A banda d'això, la nostra capacitat fiscal ens permetria pagar tots aquests serveis. Només que pensem que l'any passat, el 2012, la capacitat recaptatòria de Catalunya, comptant només els grans impostos com poden ser IVA, IRPF o impostos especials, està per sobre quasi bé els 28.000 milions, dels quals a Espanya se'n queda un 43%. I llavors ens tornen 15.000 milions amb els quals no podem pagar els serveis que hem contribuït a poder-nos donar nosaltres mateixos. O sigui, tots els paràmetres principals que qualsevol país dona per poder dir si pot o no pot ser solvent o pot pagar, Catalunya els té. Pensem, a més, només com un petit detall, que si comptéssim les transferències fiscals que ha fet Catalunya no voluntàriament a Espanya els últims 25 anys, són més del doble de les que ha fet tota la Unió Europea. Això vol dir que per aquesta banda no ens hem de preocupar perquè la nostra economia genera suficient riquesa per poder tenir un estat modern, innovador i al servei de tots els ciutadans. Aquesta era la dada del programa d'avui i ara passem a comentar els vostres comentaris en el Twitter del programa. Però abans deixeu-me fer un petit apunt i recuperar una piulada maleïda que va fer el columnista de l'ABC, Hermann Tertsch. Val la pena recuperar-la perquè les diu de l'alçada d'un campanar. Diu el següent: Esquerra se querellará contra el Estado por el fusilamiento de Companys. Diu, de las pocas ejecuciones de Franco que habría aplaudido toda democràcia. O sigui, a més, no únicament la del company, sinó que diu de les poques execucions. Per tant, vol dir que n'hi deu haver més d'una que hauria d'haver aplaudit tota la democràcia. Per tant, és d'alguna manera la dosi aquesta setmanal que tenim d'apologia del franquisme i a vegades del nazisme també, quan es fan coses com homenatges a la Divisió Azul. I, curiosament, aquests que diuen totes aquestes bestieses són els que també estan en contra del dret a decidir i de la independència de Catalunya i que, a més, a la que poden ens comparen amb els nazis. Per tant, Déu-n'hi-do. Però bé, dit això, recuperem ara també aquesta idea de que ens envieu vosaltres molts comentaris en el nostre perfil de Twitter, que és @escrivint, i també en el hashtag o etiqueta del programa, que és escrivint coixinet, escrivint la independència, que teniu sobreimpressionada a dalt a la pantalla al llarg de tot el programa, i també inclús un correu electrònic, escrivintlaindependència@canalcatalà.cat. Doncs bé, entre tots els comentaris sempre regalem un parell de samarretes. Els dos comentaris que hem escollit que s'enduran les samarretes aquesta setmana són els següents. El del Pol, que diu: Toni Aire i Igor Llongueras tenen molt magnetisme en pantalla, que aquesta entrevista es torni a repetir. Òbviament, sempre que hi hagi alguna floreta en algun dels tuits, hi ha opcions de guanyar la samarreta. Bé, el Sergi també comentava, escrivint la independència, les condicions del referèndum, que no existirà, en tot cas les posaran els nostres polítics. Un 50,01% és majoria. Ho deia fent referència al test que havia passat Ramon Cin, on comentava el cantant madrileny que es necessitava un 70% de participació i com a mínim un 60% a favor de l'opció guanyadora. Doncs el Sergi diu que amb un 50,01% ja és majoria. I
I els dos comentaris més interessants, que nosaltres considerem més originals d'aquesta setmana, s'emportaran aquestes dues samarretes que ens accedeixen des de productesdelaterra.cat, aquesta que diu independència, amb un signe d'exclamació i aquesta estelada vermella, i després aquesta altra, realment molt maca, que diu defensem la terra, amb aquest tractor i aquesta estelada. Per tant, aquestes són les dues samarretes que s'emportaran els dos comentaris que escollim nosaltres del Twitter. I productesdelaterra.cat sempre recomanem des d'aquí la botiga de marxandatge més important de tota la xarxa, on podeu trobar aquestes samarretes, però també altres productes, com per exemple jerseis, jaquetes i altres complements, com per exemple adhesius, pins, xapes, clauers i una amplíssima oferta de productes culturals molt interessants, pel·lícules en català, discos, llibres, jocs en català, fins i tot hi podeu trobar entrades per festivals, concerts i esdeveniments culturals arreu dels països catalans. I a més, una cosa molt bona és que en 24 hores ho teniu a casa. Per tant, recomanació des del programa productesdelaterra.cat. I aquesta setmana hem visitat Arenys de Munt. Hem volgut recuperar com es va viure aquella consulta del 13 de setembre del 2009, la primera consulta sobre la independència que es va fer en un municipi català i que després hi va haver diferents onades fins a arribar als 554 municipis. Estem parlant de que va votar quasi 900.000 persones i que més de 800.000 van dir que sí que volien la independència. Doncs tot això va començar a Arenys de Munt. Molta gent diu que tot allò va ser d'alguna manera la llavor del que és també l'Assemblea Nacional Catalana i inclús de com s'està tirant endavant aquest procés i també les manifestacions del 10 de juliol i de l'11 de setembre del 2012. Anem a veure algunes de les coses que ens explicaven el seu alcalde, el Josep Manel Ximenis, i alguns dels veïns d'Arenys de Munt. Sobre un total de 2.671 vots emesos, 12 nuls, 29 blanc, 61 nos, 2.569... Proclamem Arenys de Munt primer municipi que ha votat lliurement i democràticament la independència de la nació El que va passar en aquells 3 mesos, entre el 4 de juny i el 13 de setembre, doncs aquí es va viure molt intensament i va passar absolutament de tot. Això va ser una aventura, no? Una aventura, perquè entre la falange que ens amenaçava la gent i que volien venir a manifestar-se i que després deien que tenien por de la gent d'Arenys de Munt, no? Aquesta era una gent sempre pacífica, no? Que a més rebia sempre els atacs, no? Per part dels falangistes i una imatge d'una certa impunitat, de que volien venir aquí a fer el que els donés la gana. Doncs bé, que van acabar demanant una protecció, els Mossos d'Esquadra van haver de venir a protegir-los, de la gent del poble, bé, fins que al final vam acabar fent l'advocat de l'Estat, que a més era de la falange, després que el jutge prohibís fer una consulta i que autoritzés la manifestació feixista. Tot això van ser mil i una històries, mil i aventures, que la veritat és que ho vam viure en aquell moment, hi havia poques persones que eren conscients de la importància que tenia el que estàvem fent. Perquè allò nosaltres enteníem que creixeria, ja ho constatàvem una mica amb les opinions que rebíem de la gent, que creixeria com una taca d'oli. Però el que va acabar passant és que va créixer no com una taca d'oli, sinó com un regador de pólvora. Es va créixer d'una forma exponencial, i al final van ser 554 municipis. Aquí es va produir un fet que nosaltres en principi aquí en el poble crèiem que tindria unes repercussions comarcals, podríem dir-ne, o a nivell de la Catalunya Principat, i aleshores al cap d'uns dies vam veure que això apareixia a la premsa russa, a la premsa xinesa, a la premsa internacional. És a dir, que fins i tot, podríem dir-ne, els propis organitzadors ens va sorprendre les dimensions que havia pres el fet.
Bueno, en aquells moments nosaltres vàrem engegar una cosa que tampoc no sabíem ben bé com acabaria, no? I es va viure molt intensament, amb molts problemes, unes pors, ens va començar la falange a bombardejar. La consulta es va viure de moltes maneres, no? Una de molt il·lusionada, una altra expectant, perquè no sabíem ben bé cap on aniria, i després es va viure, i això és una de les coses que em va impactar molt, a mesura que es anava fent i es anaven rebent amenaces, doncs es va viure amb certa por i fins i tot amb pànic. I em va fer una miqueta de por, perquè era dificultós i tenia por que a mitja història, a mitja consulta, la gent s'espantés, ho deixés, i llavors pensava que seria una vergonya per casa nostra, que això ho teníem que portar a terme, passés el que passés, i així ho vaig fer constar. Fins que es va fer la consulta, va venir tanta gent que no ens ho esperàvem, i aquell dia va ser un dia gloriós, no? La gent que volia la independència, per dir-ho així, ostres, va ser fabulós. La por no existeix si tu no l'assumeixes. La por és una il·lusió, és com el dolor, i si tu ets capaç de discernir entre la por i la covardia, filtrar-ho i tirar-ho endavant, doncs penso que això va ser molt fonamental i sempre s'ha d'agrair en aquest cas a l'enemic que ens ajudés, que ens fes com una mica d'alçaprem o de palanca llançadora, perquè realment ens va enfortir moltíssim i ens va ajudar a tirar endavant. Jo crec que vist des d'ara la gent llavors va començar a veure que es podia fer coses, que la por es havia perdut, no? Nosaltres havíem trencat un tabú que era, això, la por. Aquestes consultes van representar el desvetllament, van representar el despertar d'un son que va representar l'autonomisme, i a partir d'aquí el procés es va accelerar fins a arribar a la situació actual, en el qual la voluntat d'independència s'ha estès dins amplis sectors del poble català. Sempre se'ns deia que calia tocar de peus a terra, que castells de focs, que no, que la política és l'art del realisme i del possibilisme. Doncs nosaltres vam demostrar que la realitat es pot transformar i que es transforma amb les nostres accions. Què va passar? Doncs que aquí vam crear un model. Vam crear un model per poder fer les consultes. I les consultes que van fer tots els municipis va ser sempre a imitació d'aquest model. No només en la part formal i organitzativa i estructural de com s'havia de fer una consulta, sinó que havia de ser una cosa distesa, divertida, lúdica, en què tota la família pogués anar a votar, en què fins i tot els que estaven a les taules recollint els vots també fos una cosa distesa i ben positiu, no? I després això es va acabar traslladant a les dues grans manifestacions, perquè avui en dia no entendríem que la manifestació del 10 de juliol del 2010 i la de l'11 de setembre del 2012 fossin unes manifestacions, en aquest sentit, lúdiques, divertides, en positiu, en què, clar, jo he parlat amb persones estrangeres i queden tots molt parats, no?, de que l'11 de setembre poguéssim arribar a treure gairebé una manifestació de 2 milions de persones en què no hi hagués cap incident. Tothom que hi volia ser hi era, i això, evidentment, es visualitzava, i això va fer que el projecte fos realment plural, fos participatiu, ciutadà, democràtic des de l'arrel. Jo penso que ara ja no hi ha retorn, no n'hi pot haver. Catalunya serà el que nosaltres vulguem, perquè jo potser penso que no tant la Generalitat, que sí, evidentment té les armes per poder-ho fer, però normalment aquestes coses sempre han d'anar de la veu del poble, i és el poble que les ha de portar a terme. Abans de la consulta d'Arenys de Munt no hi havia... Bé, gairebé donàvem per perdut el país, no? I en canvi ara ja estem a un pas d'aconseguir, a un pam, com diu el llibre de Vicent Partal, a un pam d'aconseguir la independència, perquè jo diria que mai abans ho havíem tingut tan a prop, però és que ara ho tenim molt, molt i molt a prop, molt més a prop del que ningú es pot arribar a pensar. Aquest era el reportatge que vam anar a gravar amb el Josep Maria Garriga, el càmera, i que ha editat magníficament el Pep Pedrós, també realitzador d'aquest programa. Doncs bé, comentem ara els moments televisius de la setmana i ho fem amb José María Aznar. No ho podem fer d'altra manera, la seva reaparició, el seu retorn del gran Masies, el populista número 1, que inclús supera a Rosa Díez, ho va fer a Antena 3 i va dir, entre altres coses, va carregar bastant en contra del Rajoy, va dir que ell baixaria els impostos i també va aprofitar per dir que ell combatria molt més durament tot el procés que s'està visquent aquí a Catalunya. Cataluña, señor Aznar,
Esto es una broma lo que está pasando, o el desafío va en serio. ¿Se puede permitir Europa, se puede permitir España, una Cataluña independiente? ¿Esto es posible? A mí romper los pactos constitucionales y declararse por encima de la legalidad, negarse a cumplir la legalidad, que es uno de los problemas más importantes que tiene España en estos momentos, y apostar por la secesión no me parece ninguna broma, me parece un hecho gravísimo. Y una de las cosas más importantes que hay que hacer en España es restablecer las bases esenciales de lo que significa la fortaleza de la nación española y lo que significa el respeto a la legalidad constitucional, con todas sus consecuencias. Y quien piense que se va a situar o se puede situar por encima de la ley, se equivoca muy gravemente. Está llevando a la sociedad catalana, como ya advertí, a la división y al enfrentamiento, y eso será y ocurrirá mucho antes de lo que pueda pasar en el resto de España. Bé, doncs de l'Aznar passarem ara a un altre gran demòcrata, en aquest cas, a més, malauradament, és català, que és Aleix Vidal Quadras. El vicepresident del Parlament Europeu va fer unes declaracions aquest dilluns al matí de Catalunya Ràdio amb Manel Fuentes que feien esgarrifar una mica. Escoltem-les. Si la consulta es convoca, doncs, i es fixa un dia, ja tal dia, consulta. Aleshores, el govern, inclús un govern feble i vacil·lant com aquest, no tindrà més remei que declarar això il·legal, com ho és, i a continuació haurà d'aplicar la llei, i al final la llei només es pot aplicar amb la força, perquè clar, no hi ha altra manera, no? Bé, doncs Vidal Quadras li explicava totes aquestes històries en el Manel Fuentes i deia que hi hauria aldarulls, que si els Mossos haurien de fer alguna cosa en cas que hi hagués consulta. Doncs bé, parlarem d'aquesta llei de consultes i d'aquestes paraules també d'Aleix Vidal Quadras avui amb el nostre convidat que visita el plató, Ferran Casas, cap de política del diari Ara. Moltes gràcies per visitar el plató. A vosaltres per comptar amb mi. No, jo ja et dic, els primers programes he anat portant gent que coneixia una mica, dic almenys perquè hi hagi també una mica de més confiança. Molt bé. Escolta, parlarem de diferents coses. La primera, ara escoltàvem el Vidal Quadras que torna a dir una mica que si hi ha una consulta fa una mica aquest discurs de la por, d'ai, que si els Mossos, que si no sé què, que si ens intervindran, inclús arribava a dir que el que ha de fer el govern espanyol és tallar d'alguna manera l'aixeta dels diners i tota aquesta història. Bueno, l'escoltàvem a ell i escoltàvem també el José María Aznar. Al PP hi ha un sector, jo no sé si dir-ne els falcons, l'ala dura, se'n pot dir de moltes maneres, que en aquests moments està liderant el José María Aznar i que hi ha gent com el Vidal Quadras, com l'Esperanza Aguirre, que no volen que el Rajoy faci cap mena de proposta ni que tingui cap mena de gest en Catalunya. Ja estem veient una cosa tan senzilla, tan simple i tan lògica com la flexibilització del dèficit que està costant Déu i ajuda i que s'ha d'estar justificant i fent reunions. Vull dir que a vegades a Catalunya els que pensen que aquest diàleg amb l'Estat tindrà fruits i que finalment hi haurà una oferta, hi haurà una reforma constitucional, hi haurà un pacte fiscal, hi haurà alguna cosa que permetrà... Per exemple, estàs parlant del Duran i Per exemple, que permetrà desar al calaix l'aposta sobiranista, doncs ho tenen complicat. Si l'aposta sobiranista s'acaba desant al calaix, malauradament em temo que serà a canvi de ben poca cosa. Sí, però arribar a tallar l'aixeta dels diners, inclús hi havia, ara no recordo qui era, algun baró d'aquests del Partit Popular que deia ¿cómo les vamos a dar el déficit, ampliar el déficit si lo van a usar para hacer cosas para la independencia? Ho deien els de Castella i Lleó, per exemple. Exacte, no? Vull dir, bueno, és la força que tenen, o sigui... I això ho pot aturar el procés? Catalunya està pagant ara les conseqüències de no haver fet durant anys i haver fet una sèrie de renúncies i no haver fet els deures amb temes com la hisenda pròpia. Quan tu no tens la caixa ni la clau de la caixa, doncs et poden escanyar econòmicament i en aquests moments és la principal arma que tenen. Si això pot aturar el procés, home, jo crec que no, que al revés, que pot alimentar encara més el procés. El que passa que, clar, també pot fer que s'entri en un camp d'incertesa molt forta, perquè pot carregar de raons als partidaris de la independència i fins i tot a alguna gent que no ho té clar, doncs pot acabar optant per la independència, però també és cert que aquest mentrestant pot ser especialment dur. I aquest mentrestant s'hi afegeix ara aquestes dades que va donar l'Andreu Mascolell, el conseller d'Economia, explicant que el 2010 el dèficit fiscal era fins i tot un punt més que el del 2009, no? Del 8,4 del 2009 al 8,5, 16.543.000 milions. Pràcticament
doncs es manté igual, i això desmenteix els que deien que en temps de crisi el dèficit fiscal baixaria o que fins i tot seria inexistent. Els experts diuen que no, que el dèficit fiscal segueix sent-hi, que el seu valor relatiu és el mateix. Tu creus que aquest pot ser un dels arguments, o ja ho està sent, perquè molts catalans que no ho veien gaire clar, això de la independència o de l'estat propi, diguin, ja no hi ha un altre? Vull dir, després de tot el pacte fiscal que ens van tancar la porta, de dir, doncs mira, ens apuntem al carro de l'estat propi. Creus que... Evidentment, com dèiem al principi de la conversa, el problema és que Espanya no ofereix una alternativa atractiva. Segurament, si Mariano Rajoy oferís un acord de finançament en la línia del pacte fiscal, doncs hi hauria molts sectors empresarials, de la societat civil, dins de la mateixa Federació de Convergència i Unió, doncs que dirien, agafem-ho i ja està bé. Però aquesta situació jo crec que és que no es produirà. No es produirà, Bé, i ara sí que passem també a parlar del tema de la llei de consultes, perquè jo encara no tinc molt clar si aquesta llei de consultes, segons Convergència i Unió i Esquerra Republicana, és el pla B, si no ens deixen fer la consulta, que això ja sap tothom que no ens la deixaran fer, la farem potser a partir d'aquesta llei de consultes. Però el Partit Socialista diu que no, i inclús Duran i Lleida també venia a dir que... Aquí hi haurà dues lleis de consultes. Hi ha una primera llei de consultes que va aprovar el tripartit, que és la que contemple o fa les consultes legals. Són les consultes que hi ha d'haver autorització de l'Estat per fer-les. Aquesta segona llei de consultes que s'està fent és de les consultes que no tindran caràcter vinculant i que no seran oficials, diguéssim, que no necessitaran permís de l'Estat. Veurem si aquesta llei també no acaba al Tribunal Constitucional. Clar, o sigui que tu creus que això finalment pot servir per fer una consulta i a més serà una consulta que possiblement no serà vinculant i per tant és l'alternativa, aquesta és la sortida que podem tenir, aquesta llei de consultes? Jo soc una mica escèptic perquè el problema que podem tenir és que acabem fent un Arenys 2 a nivell nacional. O sigui, què vull dir? Una consulta que no tingui caràcter vinculant, que els partidaris del no se'n desentenguin i no hi participin, per tant, que hi hagi un nivell de participació baix que la faci poc representativa o que la faci insuficient. Sí. Bé, doncs volia comentar-te un parell de coses més. També amb el tema aquest de la llei de consultes i de la independència tenim dos partits, que sobretot és Unió i el Partit dels Socialistes, que es mouen una mica que no acabem de saber per on van. Per exemple, el Partit dels Socialistes diuen que estan d'acord amb la consulta, que ells la defensaran fins al final, sempre pactada i tot això, però que no estan a favor de la independència. Però llavors el que et volia comentar és que surt la Núria Marín de l'Hospitalet i fa uns cartells on diu que estan radicalment en contra de la independència i alhora surten dos de l'executiva dient que s'hauria de donar llibertat de vot perquè al Partit Socialista hi ha gent que potser estaria d'acord amb l'estat propi. Bueno, això... El Pere Navarro paga la seva ambigüetat amb el tema del dret a decidir, això que tu dius, que està en contra de la independència. Però tu creus que s'acabaran posicionant més clarament? Jo crec que sí, que finalment, si hi ha una consulta, el lògic és que el PSC s'acabi decantant pel no, perquè la majoria de la seva executiva i la majoria de les seves bases estan pel no. Volen una relació federal amb Espanya, no volen que Catalunya trenqui amb Espanya. El que passa, el que hi ha és que el procés, una de les característiques que té el procés sobiranista, el procés cap a l'estat propi, és que en revisar l'estatu quo de la transició, part d'aquest statu quo de la transició és el mapa de partits sorgit de la transició. El PSC és un partit que es va fundar l'any 78, és fill de la transició. Convergència i Unió com a federació també es va fundar com a coalició, també es va fundar l'any 78. Aleshores, tant Convergència i Unió com el PSC, que durant aquests anys s'han mogut amb una certa ambigüitat amb el tema nacional, quan s'entra, com estem entrant ara, en un procés més definitiu, més definitori, més clar, tenen problemes i tenen contradiccions internes. I creus que, per exemple, en el cas de Convergència i Unió, Duran i Lleida, ho parlàvem amb el Toni Aire fa una setmana, ell venia a dir que creia que tot això ho estava fent per acabar fent el pas, d'alguna manera, i apostar directament per l'estat propi i deixar-se una mica ja del tema aquest. Però, clar, cada setmana veiem que hi ha aquestes polèmiques a Convergència i Unió per algunes paraules d'ell, no? Bueno, jo crec que ell el que està fent és buscant el seu espai, i el seu espai, el que li pot donar rendiment, és aparèixer com la persona, el dirigent, de cara a certs poders fàctics de Catalunya i l'Estat, com la persona moderada, la persona fins i tot que ha fet que el Mas ho deixi córrer, tot això està una mica buscant el seu espai. Ell també té un problema de que realment ell té un pes orgànic important dins de la federació, Unió el té, però
amb el full de ruta nacional, doncs, sovint Convergència no el té massa en compte i tira pel dret. I aleshores ell fa el que fa perquè, parlant de forma una mica planera, li queda el dret a la pataleta. Sí. Això m'agrada ja. Aquí anem bé. Llàstima que ja estem acabant, però vinga. I les dues últimes preguntes, que són preguntes molt curtes i que us acostumo a fer tots també. Estem en un camí sense sortida o en un camí sense retorn en aquest procés? Home, jo crec que estem en un camí sense retorn, que la societat catalana, des del procés de l'Estatut, des de fa 10 anys, en aquests 10 anys, diguéssim, s'han despertat moltes consciències, s'han esgotat moltes vies, s'han borrat alguns camins del mig, i aleshores pensen, si a Europa hi ha molts estats de la nostra mida que se'n surten econòmicament i que se'n surten políticament, doncs nosaltres també podem. Molt bé, i ens en sortirem, i llavors aquí hi ha la pregunta també del $1.000.000 que diuen eleccions plebiscitàries, consulta o fins i tot declaració unilateral d'independència. Jo soc pessimista amb el tema de la consulta perquè crec que l'Estat no l'autoritzarà, no està preparat per fer-ho mentalment. Una consulta tipus Arenys, com dèiem, jo crec que no és efectiva en aquest moment i segurament l'escenari cap al que anem és a unes eleccions plebiscitàries i que d'aquestes eleccions plebiscitàries una de les coses que en poden sortir és una declaració unilateral d'independència. Que després, segurament, aquesta declaració unilateral d'independència que has de fer-se ens tornaria a posar una mica, ens tiraria una mica enrere la casella de sortida amb el sentit que aleshores sí que igual forçaria l'Estat a negociar una consulta. Això ja en parlaríem. Però jo crec que... El primer pas acabarà sent eleccions plebiscitàries. El proper pas és que diguin que no a la consulta pactada, que es vegi que no es pot fer tampoc, o que no és efectiu, fer una consulta no pactada, perquè no tindria l'efecte esperat, i que aleshores es vagi en un escenari d'eleccions plebiscitàries. Perfecte, Ferran, doncs moltíssimes gràcies per venir al programa, espero que tornis i que et vagi molt bé. Moltes gràcies. I nosaltres continuem. Ara comentarem els vídeos de la xarxa, en aquest cas avui només us en porto un. És un pèl llarg, el que passa és que és molt recomanable. Parlàvem al principi del dèficit fiscal, doncs és un vídeo que han fet The Catalan Project, de fa un parell de mesos que està penjat a la xarxa, que us recomano moltíssim i que es basa en un article del col·lectiu Wilson que es diu El dividend fiscal de la independència. Així s'entendrà perfecte tot el tema del dèficit fiscal. No us el perdeu. Primer de tot, mirem què passa amb els impostos que paguen els catalans. Totes les comunitats autònomes, excepte Euskadi i Navarra, paguen els seus impostos a l'administració central, situada a Madrid. Aquests impostos es reparteixen entre les diferents administracions i territoris per pagar, entre altres coses, els serveis públics i les infraestructures de tot l'estat espanyol. També serveixen per pagar els funcionaris de l'administració central, els dels ministeris. Aquests funcionaris viuen a Madrid, van de canyes i fan les seves compres allà, i això té un impacte positiu en l'economia madrilenya. Més endavant veureu per què parlem de funcionaris, però tornem als impostos recaptats. Quants dels impostos pagats pels catalans a l'administració central no tornen a Catalunya? Doncs el 30%, que vol dir que cada català va pagar 2.250 euros que no li van tornar en forma de serveis públics o infraestructures durant el 2009. En total, 16.000 milions d'euros cada any, que representen una pèrdua del 8% del PIB de Catalunya. Doncs aquest era el vídeo que hem recuperat de la xarxa que havien fet The Catalan Project, ens hem aprofitat una mica d'ells, magnífic vídeo, molt il·lustratiu, que es basa en un article del col·lectiu Wilson. I ara passem ja, estem acabant a la recta final del programa, amb el test del programa, que en aquest cas el passa el president del Cercle Català de Negocis, Ramon Carner. No us el perdeu. Qui ha de prevaldre, la Constitució o la voluntat majoritària dels catalans? Home, la voluntat majoritària dels catalans. Quina relació ha de tenir Catalunya amb Espanya? La relació d'amistat i de país veí. Creus que Espanya roba a Catalunya? L'espoli fiscal està demostrat i tothom sap que Espanya fa molts segles que ens està robant. Si no, Catalunya no estaríem com estem. Renunciaries a la independència a canvi del concert econòmic? No, mai, perquè el concert econòmic és impossible i perquè la independència és una necessitat de tots. Si Espanya apostés pel model federal, ho acceptaries? No, el model federal amb Espanya no funciona. L'ADN dels espanyols és un ADN imperialista que el que vol és anul·lar i xuclar a tots els territoris que pot. Utilitzaries arguments falsos per convèncer els indecisos a favor o contra la independència? No, perquè tenim suficients arguments
verídics per convèncer-los. Hi haurà consulta legal i vinculant? Penso que sí, penso que hi haurà una consulta legal que guanyarem. Quina pregunta hauria de ser la del referèndum? Vols la independència de Catalunya? Sí o no? Si finalment es fa un referèndum, quin resultat creus que sortiria? Jo estic convençut que al voltant del 70% dels ciutadans de Catalunya votaran que sí a la independència, que sí a un nou estat. Què faries si els unionistes guanyessin el referèndum? Bé, aleshores el que faria seria continuar lluitant per guanyar un dia el referèndum i guanyar la independència de Catalunya. Confies en el tàndem Mas-Junqueras? Sí, confio en el tàndem perquè és el tàndem al qual confia una majoria de ciutadans d'aquest país. Tens l'estelada penjada al balcó? Tinc dues estelades, una penjada dins de casa i una estelada penjada a la terrassa de casa meva. Creus possible que hi hagi una proclamació unilateral d'independència? Sí, crec que és possible i fins i tot hi estic d'acord. Acaba la frase, en una Catalunya independent... En una Catalunya independent, les empreses, els treballadors, els joves, els estudiants, tothom viurà millor. El català hauria de ser l'única llengua oficial en una Catalunya independent? Tenim una llengua catalana sota mínims. Els cinemes tots són en castellà. Tenim una llengua catalana que cal reforçar. Per tant, nosaltres necessitem l'oficialitat i molts recursos perquè aquesta llengua catalana sigui la primera llengua de Catalunya. Et mantindràs fidel al poble de Catalunya? Bé, jo porto 25 anys treballant a la meva empresa, treballant i tirant endavant la meva família i també treballant pel meu país. Dubto que em tiri enrere, dubto que els pròxims 25 anys no faci el mateix, perquè penso que és el meu deure com a català. Aquestes eren les paraules de Ramon Carner, president del Cercle Català de Negocis, que responia breument i de manera directa al test del programa. I anem ara ja a acomiadar el programa, però abans sempre les dues recomanacions literàries. En aquest cas és aquest llibre de Començar de nou, de Ferran Casas i Joan Rossinyol. Aprofitem que ens ha visitat avui Ferran Casas, cap de política del diari Ara, per recomanar aquest llibre que es va publicar al març del 2012. Atenció, perquè és un llibre que diu Catalunya debat el seu futur, singularització o independència. En pròleg de Toni Soler, és un llibre que es va escriure abans del setembre del 2012, abans que Artur Mas anés a parlar amb Mariano Rajoy, abans que es convoquessin eleccions i abans de tot el que està passant ara mateix, però que realment entendreu moltes de les coses que estan passant llegint aquest llibre, perquè parlen amb moltíssima gent, amb molts dels protagonistes. Per exemple, aquí a la contraportada hi ha aquesta frase de Muriel Casals, presidenta d'Òmnium Cultural, que diu: no acceptarem una simple millora del sistema de finançament actual. La paciència que s'ha tingut amb l'Estatut no es tindrà amb el pacte fiscal. I exactament així va ser. I l'altre llibre que volia recomanar és un llibre on també s'expliquen moltes coses, però potser una mica de més endarrere. És el cas de Xavier Escura, un historiador que en aquest llibre, que es diu La història indignada dels catalans, sobre el desencaix català i altres impotències hispanes, en pròleg de Salvador Cardús, explica moltes coses molt interessants. Per exemple, diu: per què els bascos, tot i la violència d'ETA, han estat sempre més ben rebuts a Madrid que no pas els catalans? Per què el general Espartero i el president Manuel Azaña coincidien que la solució al problema català era bombardejar Barcelona cada 50 anys? Bé, diferents històries, realment molts tòpics que es discuteixen en moltes converses, doncs tindreu molta argumentació realment llegint aquest llibre, que és molt planer, molt assequible i molt entretingut. Per tant, aquestes són les dues recomanacions d'aquesta setmana. Ens trobem dimecres vinent a les 10:10, com sempre. Us deixem amb l'agenda de la propera setmana.